Avui hem vingut a Benicarló a fer un altre programa d'economia, l'Impuls, la nova marca del programa d'economia de Canal T. Anem a veure què trobem. Com han vist a l'entrada en este viatge del programa Impuls pel territori per a veure quines iniciatives empresarials, quines empreses destacades hi han i en certa manera contribuir així a guanyar en autoestima, avui fem una visita en Portes de Sant Jordi a una empresa particular, singular, Onada Edicions, una empresa molt coneguda a les Terres de l'Ebre, però que al fons és una editorial. No és, per tant, una gran constructora ni una indústria del packaging o del moble. És una empresa, també és una societat limitada, una SL, que se dedica a promoure la venda, la lectura de llibres. I per parlar d'això tenim a dos eminències, us agraïm moltíssim als nostres convidats que ens hagin donat cabuda aquí a les seves instal·lacions, a la seu de l'Onada a Benicarló, pràcticament al costat de l'Ajuntament de Benicarló, i tot seguit us oferirem una entrevista que, insistim, és d'economia, d'empresa, però que té a veure amb una empresa referent en el món de la cultura. Miquel Àngel Pradilla, Ramon París, moltes gràcies per donar-nos cabuda en aquest programa. I començaria una primera pregunta a Ramon París, en el sentit que també porta més la part de producció i, per tant, no sé si també dels números, que en parlarem al llarg de l'entrevista. La primera pregunta seria, dins el que seria el món editorial, per agafar una mica el volum del que és Onada Edicions en relació a la seva competència, seria una editorial gran, mitjana, menuda, una mica com se ubicaria? Bé, Onada Edicions jo diria que és una empresa mitjana, tenint en compte que estem situats a les perifèries de les grans metròpolis, com és Barcelona i València. Per tant, estem en un territori de Cruïlla, que és el nord valencià i el sud català, i si tenim en compte un indicador, que és, per exemple, la quantitat de títols que publiquem, que editem a l'any, estem a la vora d'una seixantena de títols, cosa que jo crec que ja dona referència de la quantitat de treballs i de projectes que cada any realitzem. I en aquest sentit crec que això ve a ser més o menys un títol per cada setmana. I en aquests 20 anys, perquè crec que l'editorial se va crear el 2003, en aquests 20 anys ha sigut una progressió sostinguda? Ha hagut una part d'aquests 20 anys en què hi ha hagut un creixement més gran? Bé, els inicis eren menors, és a dir, hi havia pocs títols, però sí que és veritat que en els últims 5-6 anys hi ha hagut una regularitat en la quantitat de títols, que estan entre una cinquantena i una seixantena de títols. Per tant, estem en aquesta regularitat que comento. Una particularitat, Ramon París Peñaranda, lingüista, expert en toponímia, és de Benicarló? Sí, i tant. En canvi, Miquel Àngel Pradilla, catedràtic de sociolingüística a Catalunya, president avui en dia de la Societat... Sí, sí, Societat Catalana de Sociolingüística. Correcte, per tant, una de les autoritats en llengua més importants del país és de Rossell. Soc de Rossell, i tant. I em faig ostentació. Miquel Àngel, per què decidiu l'any 2003 vindre tot just a Benicarló? Crec que el Premi Ciutat de Benicarló té alguna cosa a veure, no? Sí, mira, els nostres orígens són uns orígens on hi ha de figurar en lletra gòtica una altra associació que es deia Associació Cultural a l'Embor, aquí a Benicarló, que en els seus moments era l'associació que aglutinava la gent preocupada per la llengua i la cultura, comarcal. Allí, en el marc d'aquesta associació, ja hi va haver una via d'edicions que Ramon i jo portàvem ja en el seu moment, però clar, gestionar publicacions des d'una associació era absolutament impossible. Podies fer algunes coses,
Però sí que va ser un espai d'aprenentatge importantíssim. A partir d'allí vam decidir ja iniciar una aventura empresarial que ens permetés poder ja desenvolupar un projecte més ambiciós. Per tant, tenim els orígens en l'activisme i passem, diguem-ne, a una estructura empresarial que ha continuat tenint també un component d'activisme i de dinamització cultural molt important. Miquel Àngel de Rossell, en Ramon de Benicarló, però sí que coincidiu els dos al principi de l'entrevista en que els Premis Ciutat de Benicarló són un puntal per a dir que Benicarló és la capital cultural d'aquest espai de Cruïlla, és això? Sí, sens dubte, en Benicarló sempre ha tingut una activitat i té un teixit cultural molt important en tots els sentits, en el musical, en el cultural, en el lingüístic, en el literari. És veritat que, tal com apuntava Miquel Àngel, la Societat Cultural de l'Ambor va tindre bueno, una intensitat molt important en l'activisme cultural a través dels seus premis, dels seus, les seves trobades, de les seves activitats, etc. I certament això ha tingut continuïtat en un projecte com el que és Donada, que té efectivament aquesta component, tal com comentava ell també, que té un plus d'activisme, perquè una empresa editorial és una cosa molt singular, pràcticament des de Tarragona, ciutat, fins a València, perfils, diguem-ne, com el d'Onada, que té pràcticament tota la producció en català, en valencià, bueno, és una singularitat. Preguntava això perquè, per donar la força en la importància que té Benicarló a nivell cultural, perquè pregunto per què, jo què sé, ciutats com Tortosa o com altres que realment tenen una població important i fins i tot una tradició editorial, avui en dia s'han quedat, diguéssim, bueno, no tenen un editorial de referència com és el cas de Benicarló en una edició. Això és el mercat, és la iniciativa cultural que prenen dues persones? Això jo diria que és una xamba còsmica. Acaben confluint tota una sèrie de variables que han propiciat, no, que bé que el lloc des del qual nosaltres projectem tota la nostra activitat també en tinga un profit important. Jo estic convençut que més enllà de la tradició cultural que explicava Ramon, que hi ha a Benicarló important, de temps, també hi ha, ho he de dir, en el marc dels ajuntaments històrics que hi ha hagut, una voluntat col·laborativa importantíssima, etc. El fet que hi hagi una editorial que d'alguna manera impulsa i es posa al davant i empeny i demana, jo crec que és una de les qüestions per les quals Benicarló, diguem-ne, té ara mateix un cert, una mica el privilegi de poder dinamitzar tota una sèrie de coses que probablement d'altres llocs no tenen la mateixa possibilitat de fer-ho. Bueno, hem vingut a veure l'editorial, estem a la llibreria, estem en el context d'unes instal·lacions, però voldria saber que m'ho descriguéssiu com a programa d'economia quines instal·lacions són les que teniu. Bé, tenim així a la plaça de l'Ajuntament, el local en el qual queda dividit el que és l'espai Onada i per l'altra part està tot el que és la part de preimpressió, perquè la impressió s'externalitza. I bueno, des de la impressió, les impremtes són fora de... Sí, són externes i en funció una mica de la tipologia de la publicació anem derivant cap a una impremta o una altra, no? I de fet col·laborem amb impremtes de Tortosa, però també d'altres del nostre entorn. I bé, som un equip de gent, que hi ha Rosa, que porta la part de correcció, després Sergi, que porta la part d'il·lustració, de les cobertes, etc. A més de propiciar i acompanyar en el tema de les presentacions. I després està Òscar, que efectivament ell és qui porta tota la coordinació de la producció editorial, i Maribel, que porta la part administrativa, que també totes són molt importants. Molt bé, per tant, estem parlant ja quasi que vam fer la fitxa tècnica, una mitja dotzena de treballadors, estem contabilitzant les instal·lacions que són la seu on se pot rebre l'autor per si vol estudiar la impressió d'un llibre, la llibreria, també venen llibres, no? Sí, i tant. Sí, estem en un espai on se venen llibres,
i la impressió, i tot el que és la xarxa de distribució, com funciona? Bé, la xarxa de distribució la tenim, això sempre, en les editorials sempre està externalitzada, és a dir, tu has de buscar agents externs que especialitzats en fer esta feina. La part de la distribució sempre és la gran pedra a la sabata del món editorial, no? Clar, tot això ha canviat moltíssim, des de l'inici fins a l'actualitat ha canviat moltíssim. Jo volia preguntar qui guanya, la venda online o la venda a llibreries avui en dia? No, continua venent. Continua el llibre presencial, continua tenint un pes importantíssim. Diguem-ne, la xarxa cada cop va guanyant més, la venda online, però perquè les mateixes llibreries executen una venda online important. Per tant, les mateixes llibreries, sobretot les grans llibreries, ja tenen, diguem-ne, un dels canals de venda més eficaços que tenen és l'online. Nosaltres, òbviament, també tenim el nostre canal de venda en web, etc. Per tant, ja és una manera nova de comprar que a nosaltres no ens plau massa, en tant que aprima un sector que ens ajuda moltíssim, no només a la venda, també a la dinamització, no? A la dinamització. Això del món, ara que estem parlant d'economia, el món de l'empresa editorial cultural té un component alhora, diguem-ne, més espiritual, que és el de poder, diguem-ne, mobilitzar una població al voltant dels recursos culturals. No? És a dir, se valora més el contacte físic que no anar a una web. No? Tot i això, tenen una web, que déu-n'hi-do, quants de centenars de productes, de llibres, de catàlegs tenen allí ressenyats? Bé, ara estem a la vora, ja hem ultrapassat els 800 títols en aquests 20 anys, la meitat dels quals són territorials, i quan dic territorials vull dir Maestrat i Terres de l'Ebre. Una part important de la producció nostra és Terres de l'Ebre i també Maestrat. I l'altra part podríem dir que és generalista. I cal distingir entre el que són obres de ficció, i aquí entraria narrativa, novel·la, poesia, teatre, etc., i la que és de no ficció, ja ho diu la paraula una mica, temes d'arquitectura, d'història, de gastronomia, que és una col·lecció important, que tenim la Teca, i això. I també hi ha una part dedicada al segment educatiu, no? Que són aquells textos pensats una mica per proveir... Recomano a la gent que vegi la pàgina web, però sí que és veritat que a la pàgina web teníeu tres categories, que era Onada Edicions, Onada Educació i Onada Imagina. A què respon això? Sí, són tres focus, diguem-ho així, tres mercats entrellaçats però diferents, no? Ja s'ha comentat en les paraules de Ramon. Per nosaltres el sector educatiu és molt important. I en el sector educatiu, clar, nosaltres proveïm d'allò que en diem literatura de prescripció, de lectures que després en els centres van el professorat les fa llegir a l'alumnat. Aquí jo volia destacar una operació important nostra, i és la posada en marxa del segell o del lema Literatura Quilòmetre Zero. Literatura Quilòmetre Zero, en definitiva, el que vol posar és en valor els escriptors, els creadors del nostre territori, d'este territori, que ho dic, Nord Valencià, Sud Català. Això també ho vam aplicar-ho a les comarques del Camp de Tarragona amb un acolliment important. És a dir, per tant, Onada d'Educació d'una banda, Imagina, és el públic que ve a baix, és la creació, és l'inici de la creació del primer lector, per tant, en productes de qualitat, interessants, bonics, món infantil, i després ja ve la resta, que Ramon l'ha explicada molt bé, de ficció i de no ficció, per tant, creativitat d'una banda, creació del coneixement de l'altra. Bé, Ramon, hi ha hagut molts de canvis, els mitjans de comunicació també ens han afectat, déu-n'hi-do, la digitalització, el comerç online, no sé de quina forma us heu pogut adaptar a aquestes noves necessitats i què representa això per al futur. Bé, jo m'agradaria partir una mica de l'espai este del sud català i del nord valencià. Els índexs de lectura sempre han estat molt baixos. És a dir, l'aposta d'una d'edicions ha estat una aposta, jo diria,
arriscada i vocacional en el sentit que, clar, tu quan estàs en, una, en un territori no, de demografies molt baixes, per exemple, Terres de l'Ebre, les quatre comarques són 180.000 habitants, i si anem al nord València, les comarques nostres, potser no són 80.000. Clar, una aposta editorial on hi ha un índex demogràfic molt baix, uns índexs de lectura molt baixos, i a més fas l'aposta de que el patrimoni lingüístic tinga una prioritat, perquè pràcticament el 90% de les nostres publicacions són en la nostra llengua. No? Clar, pareix que partisques, diguem-ne, d'una sèrie de desavantatges, no? Però és veritat, com comentava Miquel Àngel, que hi ha hagut bona receptivitat i per part nostra cal dir que hem mirat de fer productes de molta qualitat. Jo crec que entren moltes propostes, algunes són proactives que fa l'editorial, en el sentit d'encarregar algun autor, no? algun llibre sobre una temàtica determinada, però sí que és veritat que quan venen projectes per edició passen una sèrie de filtres, a vegades tenim consultors externs que fan la lectura i validen la qualitat, i després també la qualitat de la impressió. I en aquest sentit, el que hem fet ha sigut una aposta, diguem-ne, per aportar coneixement al territori, perquè és cert que teníem un territori que és molt ric patrimonialment, però alhora també molt desconegut. Jo crec que Onada ha vingut a cobrir... Molt poc documentat, no? I molt poc documentat, efectivament. I Onada crec que ha fet una tasca rellevant en el sentit de posar en valor este desconeixement sobre el territori, sobre el patrimoni en un sentit molt ampli, tant el gastronòmic com l'històric, com l'arquitectònic, etc etc. Això per una part. Jo crec que aquesta tasca de la qualitat ha vingut reconeguda en el sentit que hem rebut premis per part de la Generalitat Valenciana els millors llibres editats. És a dir, nosaltres tenim un parell de llibres o tres que han merescut el reconeixement de ser els millors llibres editats i alguns internacionals, com el Premi Gurman, no? Això no ho busques, però sí que és, diguem-ne, aquest reconeixement que et ve extern i que t'ajuda, en definitiva, també a assenyalar que vas pel bon camí. I, per tant, jo, això m'agradaria posar-ho en valor, aquesta qüestió d'aquesta aportació que han fet al territori. I després, una altra cosa també molt important. En el pla de la ficció tenim autors de molta qualitat, perquè el territori té molt de talent, ara parlo d'escriptors, que crec que Onada ha ajudat a exhibir, no? A mostrar, a posar en valor també les persones que realment han fet una aportació important a la literatura. Molts han parlat del territori i això també afegeix un valor, té un plus. I de vegades hi ha treballs de ficció que són més generalistes, no? Però sí que crec que, en definitiva, tant en la part de ficció com en de no ficció, hem fet una aportació des d'esta perifèria de la perifèria, que a nosaltres ens agrada dir de Cruïlla, perquè en realitat reivindiquem la centralitat, no, de tota l'àrea lingüística, i crec que durant aquests 20 anys podem sentir-nos satisfets. Insistixo en la pregunta del futur. La intel·ligència artificial ens preocupa els mitjans de comunicació perquè ens quedarem sense feina. No sé quin panorama deixa les editorials. Mira, és un pensament que l'anem elaborant sobre la marxa, com tothom. No? A veure, ja saps que el món editorial, des de la impremta, quan va funcionar, ha experimentat una quantitat de canvis importantíssims. No? La digitalització ha estat un dels elements claus ja d'entrada, no? Parlant del futur i de l'evolució que comentàvem. Però és en la digitalització nosaltres també ens hi hem anat posant a poc, oferint alguns productes a un mercat que encara no està avesat globalment. De fet, les experiències en editorials més grans, etc., de digitalització, algunes van fracassar i d'altres van avançant, però van avançant molt pausadament, perquè hi ha una societat al darrere que associa la digitalitat a la gratuïtat. Aquesta és l'altra, eh? I és en sectors joves on veiem, joves o no tan joves, això, i fa difícil tirar endavant un projecte així, d'aquestes característiques. Però clar, ara ens arriba la intel·ligència artificial, no? I la intel·ligència artificial encara no sabem ben bé quines conseqüències tindrà. Sí que les té. Contava Ramon que serveix per fer portades, per exemple. Sí,
Sí que les té en relació a determinades faenes, això és així. Algunes publicacions ja s'han fet, s'han dissenyat en intel·ligència artificial, per exemple. No? Bé, ens hi anirem. Com tota empresa, haurem d'anar adaptant-nos als nous recursos que ens oferirà i coneixements que ens oferirà el mercat. Per tant, no tenim certeses, perquè és un món tan canviant i tan variable, però sí que és cert que estem al damunt de tot això que està passant, perquè d'alguna manera ens acabarà condicionant l'evolució futura, no?, del que serà el producte que nosaltres fem. Bé, hem apostat per una entrevista sobretot de perfil d'economia, no sé si m'ho hem sortit massa, però sí que voldria una mica que tots dos, tant Ramon com Miquel Àngel, me diguéssiu en esta part final què mos espera per Sant Jordi, este Sant Jordi que sempre representa un gran volum de vendes per a qualsevol editorial. Cada any és veritat que el que se presenten són novetats, però al mateix temps, és veritat, per exemple, Sant Jordi passat se va vendre molt d'estoc, però estoc, que a vegades ho han comentat en Miquel Àngel, és a dir, hi ha llibres que tenen molt de recorregut, el que passa és que en aquesta cadena del llibre, de l'editorial, la distribuïdora i la llibreria, de vegades només volen novetats. Hi ha llibres que són de llarg recorregut, és a dir, que no caduquen en el temps. I l'any passat, per exemple, es va tirar molt de fons que havia passat desapercebut. Penseu una cosa, una novetat en una llibreria pot durar un mes o dos mesos com a molt, i després ja aquesta novetat ja és com si haguera caducat, i aquest llibre passa a un altre estadi. Però aquesta, diguem-ne, aquesta velocitat, això en el cinema encara passa més, perquè moltes pel·lícules, algunes no arriben ni a estrenar-se, i les que s'estrenen, si estan una setmana o dues setmanes en cartellera, ja és molt. El llibre encara té un poc més de recorregut, però jo crec que de cara a Sant Jordi tenim novetats, però també tenim llibres de fons. Ara, per exemple, novetats està el gran atles de la biosfera de Terres de l'Ebre, que és un treball magnífic, que hem estat quasi 5 anys, no?, per poder-lo traure a la llum, perquè tot això és molt laboriós, però després hi ha tota una sèrie, clar, no em voldria deixar a ningú, però hi ha temes de creació literària, d'història, vinculats molt al territori, i alguns que són genèrics. Siga com siga, també ens agradaria tirar alguna manera de fons, com vam editar, per exemple, La vida tortosina del Quimo Panisello, que és un llibre magnífic, no? I ara se'n presentarà un altre, que és una novetat, però siga com siga, a través... Els llibres s'han de comprar a les llibreries, per tant, el que demanem és que visiten les llibreries i que valoren tota la producció que hi ha de totes les editorials, però especialment aquelles que estan més vinculades al territori, que és una tasca que hem pogut fer des d'una de les edicions, no? I que puguen remenar i que puguen demanar als llibreters que els assessoren en allò que els pugui interessar. Miquel Àngel Pradilla, una de les edicions, vostres dos han d'estirar el dia de Sant Jordi? Pues no, dins d'aquesta agenda diabòlica que portem, no t'ho sabria dir, la veritat, però segur que intentarem estar descansant, perquè tota la feina es fa abans de Sant Jordi. De fet, des de l'editorial, tot el que és producció per Sant Jordi està enllestit, tot. Malament aniríem si encara ara estéssim fent llibres per Sant Jordi. Nosaltres l'oferta de Sant Jordi la tenim. Nosaltres estarem, jo confio, que passejant. No sé si estaré a Cambrils, Reus, que és també la zona on jo visc habitualment, o baixaré aquí. Si estic on estic, estaré passejant. Passejant i disfrutant d'un dia magnífic que la gent vol... Vaja, és un cant a la cultura, jo diria que és una cosa que ens singularitza, aquesta festa del llibre i la potència que té, i l'hem de mimar, és importantíssim. Sí, reprenent una mica el que comentava Ramon, no, de les novetats, i anant una mica al centre d'interès ara aquí, no, que són Terres de l'Ebre, Terres de l'Ebre Nord Valencià, clar, efectivament tenim una proposta interessantíssima de ficció i de no ficció en l'àmbit de no ficció, de creació del coneixement. Tenim un llibre del Roc Salvador, no, Terres de l'Ebre, Històries del Sud, tenim el de la Reserva de la Biosfera, tindrem un llibre preciós per al tortosí, en definitiva, que és Tortosa en color, un nou llibre
que dediquen Quimo Panisello, Roc Salvador i la Marina Pallàs al fotògraf, al Roca, no? La persona, diguem-ne, que ha estat una mica el notari visual de Tortosa històricament. Tenim aquesta banda de ficció molt ben coberta amb llibres com l'Àguila Napoleònica, de Vinaixa, en definitiva, magnífic, llibres històrics, la breu història de la diòcesi, de les comarques de la diòcesi de Tortosa, que és per primer cop tenim un llibre que posa la història del territori en comú, del territori gran, del territori nord-valencià, sud-català i baix aragonès. I en la part de ficció tindrem obres de la Marta Sans, la Canareva i Sòsceles, que va guanyar el Premi de Narrativa de Deltebre. Bé, un conjunt de treballs. Tenim, clar, títols ja se me'n van, no? Però tenim el llibre del Viatge dels Noven Sants, del Manel Oller, per exemple, que també és una icona del territori, el guardià dels mots, que li diem. Per tant, hi haurà per triar i remenar si la gent vol fer una mica també aquella aposta per la proximitat, per producte de proximitat de qualitat. Per la literatura quilòmetre zero, que diria abans. Efectivament. Proximitat no està barallat en qualitat. Al contrari, la gran aposta d'una edició ha estat fer de la proximitat molta qualitat. Us voldria agrair molt aquests minuts que ens han donat la entrevista i per a tancar l'entrevista sí que voldria dir als telespectadors que si van a la pàgina web de l'Onada Edicions, d'Onada Edicions, troben 6-7 conceptes que ells marquen com a objectius i crec que d'una forma paral·lela a la conversa han anat traspuant en aquesta conversa que he pogut tindre amb Ramon París i Miquel Àngel Pradilla. Diuen, els objectius són la promoció i la difusió. En 600 títols, déu-n'hi-do si ho han aconseguit. Apostar pels autors i les autores, déu-n'hi-do, torno a referir-me més a la xifra que tenien o a la memòria que es posàveu ara a l'última pregunta de les novetats per Sant Jordi, a la lectura, al compromís, a transmetre, a la col·laboració, i n'hi ha un que he triat per al final, per tancar el programa, que és ser un eix cultural. Jo crec que vostès avui en dia han aconseguit una fita que personalment no us vull agrair, com a comunicador que he estat molts anys seguint l'actualitat, perquè crec que sense vostès no seríem un territori tan majo com som. Enhorabona i felicitats. A banda de les oficines que tenim al centre de Benicarló, Onada Edicions també disposem d'un magatzem que està als afores de la ciutat, un magatzem de 500 metres quadrats en el que dipositem el gruix de la nostra edició. Hem de pensar que a Onada Edicions fem tots els processos d'edició d'un llibre, excepte la impressió i la enquadernació que ho externalitzem a empreses de fora. De manera que quan ens ve un nou títol provinent de la impremta, el recepcionem aquí, en aquest magatzem, i tal com entra i el donem d'alta al nostre sistema, el posem en la ubicació que li correspon. Este magatzem s'organitza en dues zones diferenciades. D'una banda, la zona de racks i passadissos, que és on tenim els palets. En els palets estan el gruix de títols i després tenim una segona zona, que és el picking, en el que guardem una caixa de cada títol i amb un conjunt, amb un número més baix d'exemplars. De manera que si des de les distribuïdores ens demanen un elevat nombre d'exemplars d'un sol títol, acudim al palet, mentre que si només necessitem un o dos títols, acudim al picking. En este magatzem, la manera d'organitzar-nos és que cada ubicació està controlada per un programa informàtic i disposem de cada zona d'unes marques que ens indiquen el lloc concret on s'ubica. De manera que, en el moment en què necessitem un llibre, el programa informàtic ens ho dona i venim així als palets per a trobar exactament el títol i la quantitat que necessitem. La manera d'organitzar-se en el tema dels palets i els racks sol ser per col·leccions i temàtiques. De manera, per exemple, que en aquesta zona d'ací el que tenim són els llibres infantils en castellà. O en aquesta zona d'ací, per exemple, tenim els llibres de territori, com per exemple este dels ports, franquisme i repressió, de manera que tota la resta del palet seran de llibres de la mateixa temàtica i de la mateixa col·lecció. D'aquesta manera optimitzem sempre el màxim possible a l'hora de trobar un títol, un llibre dins d'aquest magatzem, perquè cal pensar que parlem d'un catàleg actual de quasi 800 títols.
I aquesta és la zona de pícking de la que parlàvem abans. Cada un dels 800 títols, aproximadament, que té Onada, disposa d'un codi. Este codi li'l donem en funció de l'antiguitat, de manera que el primer llibre que va tindre Onada és el número 1, el català en antena, i els que estem fent actualment se van sumant en noves referències. Llavors, a banda de la zona de palets, el que tenim en aquesta zona de pícking és que agafem una caixa de cada enviament que ens fa la impremta i la dipositem en aquestes prestatgeries que, com sabeu, estan totes marcades amb unes ubicacions. En aquest cas, és el P4 i el P5, perquè són dos passadissos, passadís 4 i passadís 5 dins de l'estructura del magatzem, amb quatre estanteries i dos caixes, dos títols per cada estanteria. I, a més, ho marquen també amb una etiqueta que en ocasions pot tindre la coberta. De manera que la intenció és, quan fa falta només un títol, per exemple, baixar un palet que pot estar en el rack, acudim a la caixa i extraem els llibres que necessitem. També ens va molt bé quan és el contrari, no quan ens el demana la distribuïdora, sinó quan tenim un retorn. De manera que aquests llibres que ja estan en ús els dipositem en el pícking per a no mesclar-los amb els llibres que encara estan nous d'impremta.